Què és un milagre? Els milagres són expressions d'amor. Milagre significa vida. Els milagres són un canvi de percepció. Són pensaments que sempre se produeixen a la ment, com tot el que ens proposa el curs. El curs ens diu que no hi ha grau de dificultat en els milagres, que sempre representen l'alliberament de la por. El vehicle dels milagres és l'oració, que és el mitjà de comunicació entre nosaltres i l'origen o la font. Són com una mena d'intercanvi, són expressions d'amor, que sempre són milagroses, perquè donen tant d'amor al que les dona com al que les rep. Per això, el curs insisteix sempre que donar i rebre és el mateix. Per exemple, si en una determinada situació de conflicte, en lloc de jutjar i d'enfadar-me, jo decideixo oferir la meva pau, l'altre la tindrà i jo també. Ningú perd. I això és el milagre. Davant de qualsevol situació, el curs ens diu: només si tu vols, pots decidir viure-la des de la pau o des de l'ego. Decidir si vols ser feliç o tindre raó. El llibre ens dona els recursos, però nosaltres som els que decidim si els fem servir o no.